Des d'ací l'únic que hem fet ha sigut els primers arbitrar els diners i ficar-los a l'abast de qui tenim nosaltres la capacitat de ficar-los, que és dels ajuntaments, i demanant allò que demanem sempre, i és que per a transferir els diners els ajuntaments certifiquen el pagament. Que la història a les altures en les que ha arribat i en la preparació en la que ha arribat ve incòmoda per a moltes corporacions, d'acord, digue-li-ho a qui se la va inventar. Digue-li-ho a qui se la va inventar, a qui la va ficar damunt la taula sense la planificació necessària per a que pogués ser factible i per a que pogués ser realitzable. I tirant-li damunt de la taula dels ajuntaments de la província de Castelló i de tota la comunitat valenciana, no només un problema econòmic, sinó un problema logístic de gestió d'una documentació que en molts ajuntaments durant el mes de desembre equivaldrà a un terç o a la meitat dels registres d'entrada de lo que en un any registra una corporació. Continua y permanente, creo que es una práctica habitual. Vamos a apoyarle.